Albatea serà un dels municipis més afectats per la nova línia de molt alta tensió que podria travessar la Terra Alta i la Ribera d'Ebre. El projecte del grup Saragossa Forestalia pretén unir un clúster d'energies renovables de l'Aragó amb l'àrea metropolitana de Barcelona amb una línia d'evacuació que farà uns 180 quilòmetres. L'alcalde Joaquim Paladella ha detallat que al seu municipi preveu instal·lar 40 torres i més de 15.000 metres de línia. Segons Paladella, això no té ni cap ni peus en un poble que aposta pel món del vi i per l'agricultura. Bueno, lo que hem pogut saber que del tema de la línia molt alta tensió és que Batea, el tema municipal de Batea, el cruce per la zona més ampla, té una afectació de 40 torres i 15.583 metres de línia. Això significa que és el poble en més metres de línia de Catalunya i en més torres també, ¿vale? I en un poble que depenem de l'agricultura i de la zona natural. En acabat això no, és que ja no té explicació, en acabat de molins i molins, de plaques solars i ara aquesta línia, vull dir, és que això no té cap ni peus. En un ple extraordinari celebrat este dijous al vespre, l'Ajuntament de Batea va decidir sumar-se a les al·legacions conjuntes que les institucions de les Terres de l'Ebre, el Camp de Tarragona i el Penedès presentaran contra la nova MAT. Paladella també ha deixat clar que Batea creu en un model públic de transició energètica i ha rebutjat les promeses de compensacions que ja els han fet des de l'empresa promotora. Hem parlat al pleno i hem acordat el tema este, mirem-ho bé, intentar fer les al·legacions coordinades en tota la província de Tarragona, en tot el traçat de la província de Tarragona, per tal de que tingui més força, no? I sobretot també tenint en compte una cosa molt clara, que és una línia privada. Nosaltres sempre hem apostat pel públic i, per tant, bueno, nosaltres en això no estem absolutament en desacord. A pesar que ha vingut a parlar aquí l'empresa, dir que pagarà molt i que ens donarà compensacions i tot el que vulguis, però la realitat en acabat és que el que hem pogut veure, i també ho hem vist avui a ple, és que les empreses, una vegada ja estan instal·lades, el que fan és tot el possible i més per no pagar un duro. Per tant, ni te'n pots fiar per això, però és que, aunque ja pigués totes les compensacions que vulguis, això ja no és admissible. I, per tant, nosaltres farem tot el possible per tal de que això no sigui una realitat i que no sigui més que un pelotazo econòmic d'estos dels que tenim clar. No? A més de Batea, a la Terra Alta, la línia d'evacuació també afectarà Gandesa, Corbera i la Fatarella. A la Ribera d'Ebre, la nova MAT travessarà les termes Ascó, Mora d'Ebre i Garcia. Els ajuntaments afectats, amb el suport dels consells comarcals, presentaran al·legacions abans del 10 de setembre, tot i que la Generalitat ha sol·licitat a l'Estat una ampliació dels terminis legals, i és que el projecte, com que afecta dues comunitats autònomes, s'està tramitant a través del govern central. No entenem nosaltres que tinguem a pigar una línia que vagi des del Montnegro i de la zona de Teruel, on els terrenys són més barats perquè la gent no hi està, o sigui, ha marxat de l'Espanya està vaciada i que marxa la línia a portar llum a Barcelona i tot privat, això no té, per nosaltres no té cap ni peus. Jo crec que aquí a Catalunya ens hauríem de fer l'energia com a mínim nosaltres, com hem sigut sempre en aquest sentit, i hem acabat planificat i fet bé el territori, i el que està claríssim és que nosaltres ja en tenim de molins. Ne podem assumir més o no, vull dir, però el que està claríssim és que també se n'ha d'assumir Barcelona, n'ha d'assumir Girona, i hem de col·laborar tots, com si som Catalunya, som Catalunya tots, i si no ho som, no ho som ningú. I el que no pot ser és que facin aquests projectes que són privats per a guanyar diners en detriment de la gent que viu en els pobles. Això no és comprensible. I en aquest cas, com en altres coses, sempre sortim perjudicats els de Batea, no? Perquè, bueno, ja he dit abans que és el poble més afectat de tota Catalunya.